zuek anando sempre te treballa fer els camps. I avui toca repassar els arbres de caquis. Amb quina feina estàs, Nando? Bon dia. A veure, avui toca fer la segona part de la desglossar que fèrem ja fa un temps enrere. Si vegueu el camp, vegueu que està la part de baix ja desglossada, que no n'hi ha brosses, i ara el que estem fent és la part de dalt, que necessitem dues màquines diferents. Perquè si no desbrossara, al final la brossa acabaria pujant-se en estací dalt i se menjaria l'arbre. Entonces, sempre n'hi ha que portar brossa, però controlar. Tens una mesura concreta per a desbrossar i no endur-te el caqui per davant? En este camp, justament, com està tot pedregat i els caquis ja no aprofiten, doncs me té un poquet igual, entonces vaig un poc a ull. En els camps que sí que n'hi ha desbrossar, doncs més o menys n'hi ha que fer a una altura d'un pam de terra perquè estiga sempre tapada la terra, però no arribi a menjar-se l'arbre. Vegueu així, tenim esta roda que fa de tope. Entonces jo, per molt que baixi la desbrossadora, que si porta un sube i baja, doncs per molt que el baix està baix, això toca terra i ja no, d'ahir ja no passa. I tot això funciona perquè tinc quatre palanques d'ahir de la cabina, que són les que fan manejar tots els hidràulics que hi ha per així. Ara, primera palanca, que és la de puja i baixa. Aquesta puja i baixa, i així jo vaig a l'altura que vull, per no anar a enganxar-me per terra ni pegar-li a l'arbre. Després, la segona palanca, per jo anar sempre pel mateix puesto, el que fa és traure el disco fins al final i, depèn de per on vull desbrossar, el fiqui a una altura o a una distància o a una altra. I vaig jugant. Després hi ha aquesta palanca, que és la que fa que puja i baixa el disco, perquè tots els cavallons tenen pendent. Aleshores, el que faig és, quan vaig més arrimat, va pràcticament pla, que baixina, i quan me retiro un poquet, baixa i l'alça un poquet perquè faig el cavallonet. I després, la tercera palanca, l'última palanca, que és la quarta, ara sí, això és la que fa manejar les cuchilles perquè maneje, que és la darrere. Fins l'any passat jo això feia una desbrossadora de les que van penjar en el cap i vas aixina tot el... O sigui, en el cap, en l'arnès, i vas aixina. Jo quan venia així, me'n recordo fins l'any passat que vaig estar fent aixina, que tardava unes 2 hores en fer aquestes... Així n'hi ha 3 fanecaes. Més o menys això són 2.000 metres quadrats. Dius, puc fer-ho la desbrossadora que val 700 euros? La manual? Sí, puc fer-ho la desbrossadora, però guanyes en comoditat i en qualitat de vida. Jo patís prou d'esquena, la veritat, perquè sóc alt i els alts, tota la vida, jo me recordo quan jugava a bàsquet, que tots els meus amics alts passava el mateix, tots patíem de dolor d'esquena al final, i això és molt més còmode. Tampoc és una mare que una paracea que dius, és que com vas en el trató no te canses. No, si al final també l'assiento, tots els cols van a parar a l'esquena, però no és el mateix que portar-la de brossadora. Quant has invertit en esta màquina? Esta m'ha costat, de segona mà, 4.500 euros. Però nova està sobre 7.000, 7.500 euros. Esta que és relativament de les més simples que n'hi ha. Si te n'anares a un poquet més cares, que ja te'n vas a... Hi ha unes màquines que porten en el disco, en comptes de portar un mollet com porto jo i tinc que anar jugant un poquet per no pegar-li a l'arbre, porten un sensor que quan toquen l'arbre el disco mateix va jugant. I si estem pots anar a 12 o 13 mil euros tranquil·lament. O sigui, les inversions que has de fer així per poder treballar són a muntó. N'hi ha que són precis, n'hi ha que no. Jo ara vinc així i este camp, potser en una horeta el tinc fet. Sin embargo, antes tenia que vindre, carregar-me el pes i estar a tota hora canviant-li els cordellers que porta baix per desbrossar, ficant-li gasolina i carregant d'arnès, tardava 2 hores en fer-ho. És guanyar en temps i en qualitat.